la intervenció integral de l'administració ambiental es preveia que les activitats en règim de comunicació podien ser regulades a nivell municipal, ara no es diu. I per tant suposem que això significarà que a nivell municipal no podran regular els règims d'aquestes activitats que ara nosaltres diem que tenen que ser per comunicació. Que ja ho dèiem fa 10 anys, però que els ajuntaments, a vegades també impulsats per les diputacions, per ordenances tipus que han anat circulant i que han anat aprovant els ajuntaments de forma molt heterogènia anaven regulant, anaven adoptant ordenances al respecte d'aquesta qüestió. I per tant, l'acció en aquesta llei es limita a això, a suprimir aquesta potestat per passiva, a suprimir aquesta potestat reguladora dels municipis. Segona qüestió, tramitació proporcionada a la incidència ambiental de les activitats. Constatar una qüestió, en la llei 398 teníem 4 agrupacions d'activitats, ara ens trobem amb 7 agrupacions d'activitats. Pot semblar molt, però en realitat crec que és la mateixa solució i en aquest sentit compartim allò que diu el projecte de llei, és la millor solució per tal d'intentar adaptar els tràmits a les incidències ambientals de cadascuna de les empreses. I no oblidem que la llei afecta des d'una botigueta de vetes i fils fins a una petroquímica, per posar un exemple. I per tant, creiem que és necessari aquestes agrupacions. No sé si 7, 8 o 6, ja ho acabarem d'afilar més prim, però en aquest sentit veiem una bona sintonia i un bon avanç. També aquestes agrupacions d'alguna manera permet donar resposta a les crítiques que hi van haver des de la llei de la intervenció integral, des de l'any 98-99, d'una forma més intensa el 2003-2004, fins en el mateix període d'elaboració d'aquesta llei per part dels sectors turístics. Els sectors turístics s'havien considerat agreujats i realment ho estaven. Malauradament jo mateix he vist que s'han hagut de tancar establiments turístics no per qüestions ambientals, establiments turístics que tenien les corresponents llicències d'activitat, però que per motius, per exemple, de seguretat, no podien complir els requisits de seguretat que amb l'adaptació a la LIA se'ls exigia i per tant han hagut de tancar les seves portes. I per tant, el sector turístic han patit d'una forma molt intensa la llei 398 i creiem que se li dona una bona sortida en aquest projecte de llei, això sí, després de passar per diferents vicissituds i després d'haver presentat una quantitat d'al·legacions important. Veiem perills en aquesta nova llei i permetin-me que faci referència, per exemple, a les instal·lacions eòliques i fotovoltaiques, entorn a les quals es donen 3 circumstàncies. Primera circumstància, s'allarguen els terminis de tramitació que està preveient el Departament, la Conselleria d'Economia, amb l'àrea d'Energia i Mines, respecte d'aquestes instal·lacions. S'allarguen els terminis. Però també apareixen dubtes amb una doble declaració d'impacte ambiental. Per un costat, la que preveuen des del Departament d'Economia, per una altra banda, la que es preveu per part del Departament de Medi Ambient. Però, per una altra banda, hi ha una situació encara més greu. Abans es deia dúmping empresarial. Però potser que ens mirem nosaltres mateixos. A Espanya, les declaracions d'impacte ambiental per a les instal·lacions eòliques és a partir de 50 aerogeneradors. Amb aquesta llei nosaltres ho preveiem que sigui a partir de 5 aerogeneradors. Potser després trobarem on estan les explicacions de que l'energia fotovoltaica o l'eòlica a Catalunya no avancin tan intensament com en altres indrets. No creiem, se m'acaba molt ràpidament el temps, no veiem que en conjunt aquesta llei signifiqui una simplificació de tràmits i un abaratiment de costos. No és que només no ho veiem, sinó que el govern no ho justifica en la memòria del projecte, incomplint els propis compromisos del govern en les mesures i en els acords per tal de simplificar els tràmits burocràtics de les empreses. No està reflectit en la memòria i, per tant, això ho posem en evidència. I acabo, perquè no ens dona temps per més, però sí que dic que és una llei que des del nostre punt de vista destil·la una certa desconfiança cap als ciutadans i cap a l'actitud que volen tenir els ciutadans per tal d'obrir activitats econòmiques. I en aquest sentit, home, un exemple.
el fet que li dediquem un article en els projectes públics i els eximim de complir determinades premisses que no eximim amb els privats, i posa en evidència aquesta desconfiança cap als ciutadans, aquesta desconfiança cap al sector privat que no es té cap al sector públic. I en aquest sentit, d'una forma molt breu per acabar, jo voldria llegir l'opinió expressada per un diputat d'aquesta cambra i que compartim completament. Llàstima que no es pugui dur a terme amb una llei d'aquestes característiques. Diu, acabo senyor president, seria oportú canviar la modalitat del nostre sistema administratiu en el cas de les activitats reglades que parteixen del principi de desconfiança respecte a l'actuació del ciutadà, per passar a un procediment d'avaluació o d'auditoria posterior. Manifestem la nostra més absoluta coincidència amb aquesta opinió expressada i d'alguna manera és la que volem expressar respecte d'aquest projecte de llei. Esperem poder, en el tràmit d'esmenes, poder millorar i molt aquest projecte de llei. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats.